Quan la pandèmia ens va començar a donar una miqueta de treva, una miqueta d'esperança, vaig rebre un missatge al Twitter d'un jove que em convidava a anar a veure la seva obra a un teatre de València, a Russafa, Johnny Chico. Víctor Palmero, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, la invitació d'este programa En Confiança. Em vas convidar per a fer-me patir? Mira, en confiança, jo pensava el mateix sobre aquesta entrevista, però crec que les dues coses van a ser unes experiències que ens van a fer créixer. Et vaig convidar perquè m'aveia molt que la vegueres, perquè em sembles un personatge molt interessant i que m'aveia molt que veure aquest treball que per a nosaltres era molt especial, dels més personals fins ara, i em va fer molta il·lusió que vingueres. Em va agradar molt. Te ho vaig dir aquella nit i efectivament em va commoure. Bé, jo t'he de dir que en aquest moment tenia sentiments contraposats. Era un moment en què tots encara teníem la por al cos, però per un altre creia que la meva responsabilitat era també donar exemple, encoratjar a la gent a continuar consumint cultura. Avui, vora un any després, crec que vaig fer bé. Pues que bé que em digues això. La veritat que, a més, jo recordo que vas entrar al camerí abans de començar la funció, que jo vaig estar molt torpe perquè vaig anar com a donar-te un abraç. Estàvem en un moment molt complicat a València. Recordo que vam tindre que clavar l'hora de començament de l'obra una mica abans de com estava estipulat, perquè hi havia toc de queda i era un moment molt complicat, i encara així, tenint el 50% d'aforament, que aconseguirem vendre les entrades, que la gent vinguera, que s'emocionara. Crec que també, encara en lo complicat de la situació, la gent necessitava aquest tipus de coses que ens facin viatjar, riure, plorar i treure sentiments que crec que la pandèmia ens ha deixat una mica enquistats i complicats. Jo que vaig tindre la sort de poder veure-la en directe, recomano moltíssim que la gent passi a veure-la. Ara tindrà la possibilitat de veure-la al Teatre Goya de Barcelona fins al dia 28. És una obra que, tot i estar escrita als anys 90, ara està molt d'actualitat, per l'augment del discurs de l'odi i de les agressions homofòbiques i transfòbiques, no? Sí, jo crec que sí. De fet, ens va sorprendre a nosaltres mateixos. Bueno, hem començat ara el dia 14, vam començar així a Barcelona, al Teatre Goya, i la veritat que ens fa molta il·lusió, a mi em feia molta il·lusió treballar a Barna, i és de veres que ens continuen sorprenent. Jo recordo que quan vaig a parlar amb l'autor del text, que és Stephen House, que és australià, l'obra es va escriure als anys 90 i ell mateix em digué: Víctor, tengo textos más actuales. Y yo le vas a responder, creo que esto en España está de tremenda actualidad. I sobretot ho hem comprovat perquè tant el director, Eduard Costa, com jo volíem projectar titulars d'agressions reals que estigueren ocorrent així a Espanya, i vam començar l'obra ja pel 2018, i jo recordo buscar els titulars en Google, i ara és que directament els titulars apareixen en primera plana, en notícies molt heavies, i sembla que és de veres, que cada volta aquest discurs d'odi està més fort, o pot ser també que cada volta ens atrevim més a denunciar-ho, que crec que també és una cosa molt interessant i molt necessària, i si amb obres de teatre com aquesta estem aconseguint fer una visibilitat, encara que l'ideal seria que l'homòfob o el que ataca o el maltractador fora qui vinguera a vindre l'obra per a tractar de canviar aquest tipus de ments, si aconseguim visibilitzar un poc amb Johnny totes aquestes coses, la veritat que això ens fa molt feliços. Crec que seria una bona idea que us posara davant d'un espill d'aquestes actituds, i una obra com Johnny Chico faria justament això, posar-se davant de l'espill d'aquestes actituds. El monòleg que tu fas va també de ser allò que cadascú és,
i sobretot de deixar ser a la gent allò que és. Una cosa que hauria de ser normal. Home, a mí ya una frase de la obra que me fascina, que es posible hacer coincidir lo que eres por fuera con lo que eres por dentro. M'agrada molt aquesta pregunta pensant en un moment en el que sembla que estem constantment publicant imatges en les que estem somrient a les xarxes socials i després tenim coses darrere que no ens sabellis mostrar. I em semblava molt interessant aquest personatge, perquè és com un interrogant. Johnny Chico és un interrogant que es pregunta a si mateix què és, què vol ser, a nivell personal i a nivell d'identitat sexual. I crec que és lo interessant de l'obra, que hauríem de tindre la llibertat de ser el que ens donarà la gana, sense tindre que escoltar tanta opinió que al final sembla que ens condiciona des de xicotets, i bueno, pues, opinions de tot tipus que al final... Què et vaig a contar? Lo hacen, Johnny, lo hacen. No, eso está hecho para mujeres, ¿no crees? La gran Perla todavía conserva su encanto. Ya, Perla, pero es que yo no sé si esto es para mí. ¿Es posible hacer coincidir lo que eres por fuera con lo que eres por dentro? Voy a ser simplemente Johnny, el chico otra vez. Tu contes que la teua infància no va ser precisament un camí de roses, que mentre altres joves d'Onda jugaven a futbol o als bous, a tu t'agradava més fer coreografies. És més fàcil per als joves d'ara ser qui volen ser? Jo crec que sí, jo crec que cada volta més que s'està treballant, encara que hi ha molt per avançar a nivell d'educació sexual. Jo recordo les converses d'educació sexual que ens duien a clase y parlaven exclusivament de el hombre tiene pene, la mujer tiene vagina, los hombres fuera porque vamos a hablar de la regla, i era una cosa que deies, bueno, per què no podem saber tots de tot? I crec que cada volta més hi ha més informació, tenim més accés a internet, on podem trobar moltíssimes coses interessants i sobretot també a la cultura, on podem trobar pel·lis com Billy Elliot, per exemple, és un exemple d'això que estem parlant, que és molt interessant, no? Que sembla que si en un poble t'ixes un poc de la norma, de lo que es suposa que és lo normatiu, heteronormatiu, o lo interessant, o lo que fan els homes i les dones, pues eres una mica un bitxo raro. I jo és de veres que en aquella època em sentia una cosa així, i que fins a que no vaig tindre 13-14 anys, que a més vaig començar a l'escola de teatre d'Onda amb Eduard Costa, que va ser el meu profe de teatre i que ara és el director de Johnny Chico, i recorde a Eduard regalar-me un llibre que es deia La siniestra Susi y otras historias para gente rara, que era una meravella, era com de dibuixos, y había una historia súper curta que era Emily la mutilada. Emily se fue al médico a un chequeo anual, se traspapelaron los papeles y le cortaron una pierna. És una cosa molt absurda, però em va fascinar perquè era un llibre que parlava de gent diferent i de que es pot ser diferent i de que no passa res si eres diferent i que moltes voltes és de veres que tenim que escoltar coses que no ens agraden, però jo crec que una de les coses que estic més orgullós i que no sé d'on vaig treure és de que des de crió vaig posar aquestes orelleres que es posen als cavalls perquè només miren cap avant i que per molt que em digueren jo tenia molt clar el que volia ser i vaig anar ahí al trote i ja més tard al galope pues bueno, tractant de formar-me a mi mateix. En este camí cap a la igualtat, en la diversitat, el món creus que va a dues velocitats, una en els pobles i a una altra velocitat en les ciutats? Potser això estigui canviant. Jo vull pensar que sí, perquè d'alguna manera és de veres que ara tenim moltíssim el que parlàvem, no? Hi ha molt més accés a cultura, a internet, a poder informar-nos, no? I sí és de veres que al final és inevitable que en jocs més menuts es senyale més al diferent i que... Però sí que m'agrada pensar que estem avançant al respecte. Jo penso que estem avançant al respecte. Jo la m'he donat en compte coses de l'institut i en compte coses que serien absolutament inimaginables quan jo vaig estar en aquest mateix institut i crec que això ens dona moltíssima esperança. Per a molts valencians eres i continuaràs sent Nelo de Senyor Retor o el saxo tenor de Unió Musical da Capo. Què va suposar per a tu
comenzar a treballar en una sèrie que s'emetia cada setmana i entrar cada setmana en les cases de tants valencians i valencianes? Pues la veritat que va suposar una sort, perquè jo començava a dramàtica a València, sí que tenia experiència en teatre, però és de veres que una cadena autonòmica ens donarà la possibilitat de començar a treballar en televisió davant d'una càmera va ser una formació absoluta i també va ser un goig poder treballar amb gent com Pep Ricard, Sergi Caballero, no? I poder aprendre d'ells, de veure'ls, d'ells i també a nivell tècnic, no? De poder treballar amb una càmera, anar a marca. Va ser molt interessant a nivell actoral poder tindre l'oportunitat de treballar i de començar a Canal 9 per després, quan vaig donar el pas a la televisió nacional, pues, tindre com ja una experiència prèvia. Este gobierno es una guerra. I què vaig sentir aquell dia i en directe quan es va tancar Canal 9? Pues, si et dic la veritat, a mi se'm va trencar un poc el cor aquest dia. Vull dir, aquesta sort de la que t'estic parlant fins d'ara, per a mi també era la sort dels meus companys del dramàtic, de companys de l'escola o de companys de la meva edat que d'alguna manera mereixien les mateixes oportunitats que jo havia tingut. I és de veres que bueno, van viure els últims coletazos de Canal 9. Jo recordo anar a gravar Senyor Retor i tindre que plantar les gravacions perquè no ens arribaven els pagaments, perquè els bancs no es fiaven, per tot el que estava passant, i ja començava tot a ser molt turbio. I recorde que va ser complicat, però sobretot recorde ja estar a Madrid quan va ser el dia del tancament, en aquell moment amb tota la gent al plató crec que era el plató de notícies, i uau, era molt emocionant, era molt dur veure a tanta gent que estava a punt de perdre el seu treball i a més un treball que ens toca a tota la indústria que treballa en la televisió o en el cine, no? I va ser molt dur de veure que algo que a mi personalment m'havia ajudat d'aquesta manera i que podia ajudar a tanta altra gent de la professió en tots els aspectes, pues que es fundia negre per una mala gestió. Jo aquella nit recordo que també tornava de Madrid i ho vaig estar mirant i crec que a molts se'ns va trencar una miquiu al cor en veure el que anava a passar d'una manera absolutament irremediable. Si continuem repassant la teua trajectòria, per als que voregen si fa no fa els 30 anys, eres aquell qui va matar Fer, un dels personatges més estimats de física o química. Com va viure el Víctor adolescent aquell complicadíssim paper en una sèrie de tantíssima audiència? Pues, jo ho vaig viure amb molt de respecte i amb molta emoció, perquè jo en aquella època era molt fan de física o química, tenia tota l'edat, i recorde que era molt fan de la sèrie, que m'agradava molt, i que vaig uns mesos abans apuntar-me a un curs que feia la directora de càsting de la sèrie, Rosa Estevez, a Madrid. Era un curs de cap de setmana, tu podies portar un monòleg, una escena del que tu vulgueres. Jo vaig escollir una seqüència d'American Beauty, de la pel·lícula, on un xaval parla d'una bossa que està ballant en l'aire. I em vaig presentar i crec que algo li va agradar a la Rosa, que em va cridar 2 cops per 2 càstings. El primer no va llaure sort i el segon va ser per al paper de Toño, que acabava en la vida de Fer. I, ostres, entrar en una sèrie que portava ja tant de temps, on els actors eren molt reconeguts, molt respectats. Jo l'únic que sabia era que tenia 3 capítols, que era la meva primera oportunitat a nivell nacional per a demostrar que podia fer un bon treball, i que vaig arribar allí amb tota la concentració del món. Tenia una coach, Cecilia Solaguren, una actriu que em va estar ajudant molt amb el paper, i pese a que sé que hi havia moltes coses que en aquell moment podien distraure'm del que anava a fer, la meva intenció era fer un bon treball. I ja després vaig flipar amb tota la parafernàlia. Jo crec que no vaig ser conscient del que havia gravat fins a que no ho vaig veure a televisió, i de fet aquella nit que estava amb uns amics veient-lo,
va acabar el capítol i em vaig quedar amb una sensació de... Ostres, vaig estar tan concentrat en el treball que crec que no era conscient de lo que havíem fet. I una volta vist, estava en una sensació de... Vam sortir un ratet de festa eixa nit, no t'ho negaré, i pensava, tengo que pedir perdón a la gente, crec, no sé, estava t'ho jure. I encara, a dia d'avui, que han passat molts anys, encara de vegades quan apareix algun missatge a les xarxes del rotllo, tu mataste a Fer. Però bueno, per altre costat pense, bueno, en 3 capítols vam aconseguir que aquell personatge siga eterno. Recordat. Así que baja esa escopeta y empieza a luchar por ser feliz de otra forma, no haciendo el mismo daño que te han hecho a ti. És complicat, en termes de salut mental, gestionar la fama adolescent? Bueno, jo és de veres que el meu treball sempre ha estat molt escalonat, no he tingut un colp de fama, diguem que pot ser el més paregut al colp de fama heavy va ser La que s'avecina, i ja va arribar quan ja era una mica més adult. Sí és de veres que crec que vaig començar molt jove a la professió, sense ningú referent proper, familiar, de gent que haguera viscut tot això, i que crec que moltes vegades he tingut que aprendre a base d'hòsties, parlant malament. I sí que... Si et serveix d'algo, jo igual. Sí, en no? ma casa no va haver mai cap polític i hem hagut d'aprendre a base d'hòsties. I tens errors, i tens coses que t'equivoques i que dius, podria haver-ho fet millor, però bueno, fa poc el meu millor amic és el David Matarín, que està fent una sèrie amb Abril Zamora que es diu Todo lo Otro. Van començar a fer la sèrie fa no res i li deia, em fa enveja, perquè ella ha estat currant molt de cambrera a Madrid i l'ha arribat ara amb 30 anys i pense, m'agradaria, amb el coneixement actual que tinc de la professió, poder enfrontar-me a algo de noves. Després d'eixa van vindre altres sèries i molta gent ara deu estar pensant, mira, és la filla d'Antonio Recio, de La que s'avecina. Com et canvia la vida en aparèixer en una de les sèries amb més d'audiència de la televisió? Pues en aquell moment em canvia completament, perquè jo havia fet ja física o química con el cul a l'aire, però és de veres que, mai millor dit, em vaig quedar con el cul a l'aire, després de con el cul a l'aire, i vaig estar molt de temps treballant de cambrer. Era una època molt complicada, i sí que és de veres que vaig tindre una oportunitat al teatre amb Eva i Santa, que interpreta la Cookie en La que s'avecina, i jo crec que gràcies a això els directors, Laura Caballero, Alberto Caballero, van vindre a veure-ho, i jo feia diversos personatges i un tenia com una veu molt fina, molt una cosa, i jo crec que ahir van veure que podia llaure alguna cosa. I em van proposar, sense càsting ni res, entrar a La que s'avecina, i jo compaginava el rodatge amb el meu treball al Corte Inglés de la castellana, de cambrer, perquè no sabia, era un capítol només, final de temporada 8, jo no sabia si anava a continuar o no m'havien dit res. Aleshores, ja quan arribe, reescriuen el capítol en què el personatge es queda, va ser una passada, i sobretot un agraïment també per l'oportunitat i un disfrutar-me-ho, perquè és de veres que és una professió que és una muntanya russa i que no pares de pujar i baixar, i vaig disfrutar molt aquesta pujada, i crec que ho vaig poder jugar molt amb Laura Caballero, que va ser una connexió brutal des del principi, la directora, d'estar posant cafès a poder permetre'm ja viure sol a Madrid, tindre un espai on assajar i començar a formar una vida. Mira, t'agarra el vol això que acabes de dir, de treballar de cambrer, i el llegiré unes paraules que tu mateixa vas escriure, a veure si et sonen. Hoy he dejado la cafetería en la que llevo un año trabajando. He de reconocer que ha sido incómodo por momentos, que mucha gente te preguntará, ¿pero tú no sales en la tele? ¿Qué haces aquí? Me sigue sorprendiendo que haya gente que piense que los actores somos ricos y que salir en la tele o en el teatro sea sinónimo de dinero a raudales para algunos. ¿Recordes estas paraules? Sí. Hi ha molta gent que ho pensa, que és de veres que en aquell any, en aquella cafeteria
que ara que ja no existeix puc contar que jo estava matant cucaratges de vegades quan que apareixien per allà, o sigui que va ser un any molt heavy, però també m'ho vaig passar molt bé. Vaig baixar una mica a la terra i he de dir-te que és de veres que treballar a la televisió, que mentiria si diguera que no dona diners, no? Però també és de veres que d'aixòs errors que parlàvem, jo con el cul a l'aire, jo venia de viure una vida molt normal i de sobte t'arriba una cosa que dius me lo quiero gozar, o sea, vull dir, vull viure coses que no he pogut viure hasta d'ara, i per això un poc també li diria a aquell xaval que va escriure això, no te supiste administrar, podrías haberlo hecho mejor, és una cosa que potser ara ja haig après, no? Però és de veres que també he de dir que a dia d'avui seguisc fent projectes que no em donen ninguna guanyança a nivell econòmic perquè ens avellís evolucionar com a actors i ens avellís fer coses diferents i a voltes no tenim les oportunitats de fer-les perquè hi ha molts actors, perquè no hi ha tant de treball per a tots i a lo millor pues, jo recordo que el xaval de València a dia d'avui fa els mateixos curtmetratges que podia fer en aquella època o que Johnny Chico és un projecte que venia de llegir un text que m'apassionava i que pensava jo vull contar això. I és de veres que avui també reconec que he tingut un poc el benefici de ja ser una persona coneguda per a poder a lo millor entrar en alguns teatres, encara que també ho hem lluitat, i hem lluitat que sigui un projecte que cridi l'atenció, que agrade, hem assajat moltíssim. I sí, no és sinònimo de dinero seguro, però crec que és una professió que quan estimes hi ha molts nos, hi ha moltes coses que faràs gratis, però també quan arriba un sí, et fa tant de goig, és tan bonic i ho disfrutes tant, o quan fas algo que no et dona diners però que et plena per dins. Jo recordo molt que mon pare em deia moltíssim, però te dan dinero o no? Cada volta que jo anava a fer un curtmetratge o coses així, i era com que si no em donaven diners semblava que no mereixia la pena, jo li ho tenia que explicar i li deia, no, però és un personatge muy guai, però se quedava com una mica despagat, no? Però bueno, és una professió que hi ha que estimar i jo me l'estimo molt. Els pares fem això. Els pares patim molt pels fills. Ho sé. Em poso en la pell de ton pare. L'ofici d'actor és el que fa que el vostre treball siga inestable o el món de la cultura és un sector que ha anat precaritzant-se? Home, jo crec que és de veres que n'hi ha moltes vessants, que no és una indústria molt polièdrica i podria parlar de qualsevol cosa, perquè si tens la sort d'entrar en una obra de teatre pública on sí que hi ha un bon sou, on es paguen els assajos, genial, però jo m'he enfrontat a moltes obres de teatres privats on no es paguen els assajos, on tires en el que tens i es guanya taquilla i crec que sí que pot ser que no estiga... que sí que pot ser que sigui una indústria una mica precària en ocasions, però que és molt polièdrica i que pots guanyar molts diners fent una cosa que ni esperes i molt pocs en una cosa que resulta apassionant o que crida molt l'atenció. Jo he escoltat polítics, alguns polítics, que inoculen odi a la cultura i que repeteixen una vegada i una altra que sou uns subvencionats. Què en penses de tot això? Jo penso que jo també he escoltat a polítics dir coses com que la gent per ser d'un altre color no té els mateixos drets que nosaltres, que hi ha gent com de segona categoria com a ciutadans i bueno, me estoy yendo un poco por peteneras, però pense que els polítics diuen moltes coses i que moltes vegades la llibertat d'expressió és meravellosa, però que moltes vegades també hi ha una, amb perdó, imbecilitat que a mi personalment em toca una mica els collons. Jo estic completament d'acord amb tu que sense cultura la vida seria molt pitjor. Me'n recordo de ma mare contar-me per a dormir la siesta Capucheta Roja o Los Tres Cerditos i no haguera sigut el mateix. I ja no parlem només de llibres, no? De cinema, de teatre, hi ha tantes coses que ens fan viatjar, somiar, que ens donen cultura, que ens donen bagatge i que ens fan créixer, que no creure en la cultura és com no creure en la vida.
i viure més vides. Què li diries en confiança a un jove de poble que vol ser actor? Li diria que s'apuntara a allò que tinga més prop, a una escola municipal de teatre, si té una província a prop on hi ha alguna escola de teatre, a lo que tinga més prop, que llisca llibres de teatre i que recerque per internet tot el que pot fer, perquè són moltes coses. A un jove LGTBI que pateix bullying. Que si sent odi prop, que estiga segur de que hi ha gent que el va estimar o la va estimar i que la vida no és així al moment només i que parle en la persona que tinga més prop i més confiança. Hi ha una persona que fa bullying o que odia, simplement. Li diria que invertirà tota aquesta energia en tractar d'estimar-se més a si mateix. Hi ha un hater que es dedica a inocular l'odi a les xarxes? Directament el bloquejaria, un bloc, ja està. I què li diries en confiança a qui va tancar Canal 9? Diria que va fer una putada, que va deixar a molta gent sense treball com mereixia, que ha fet un període en el que la cultura ha sigut més inaccessible per a tota la cultura valenciana, i també agrairia a la persona que ha fet per obrir a punt i de fet agrairia i posaria en valor l'esforç que s'està fent des de Punt per a recuperar tot el que s'ha perdut aquests anys sense televisió a València, i també als ciutadans valencians es diria que apostaren per un canal que aposta per la nostra llengua, per la nostra cultura i que crec que s'esforça molt, amb molt poc, per a tractar de fer coses que són interessants i que tenen molt de valor. Una gran resposta. Moltes gràcies. A vosaltres.